Hola, soc Emília Pasqual Jimeno i vos vull llegir un trosset xicotet del llibre que m'agrada molt. Es diu El tramvia groc, de Joan Mira. Degué de ser un matí de gener o de primers de febrer de 1935, quan mon pare, anant cap a Picassent per coses del seu ofici de recaptador de tributs, passava amb l'autobús per el camí real de Madrid i a la porta del que llavors era el número 311, el mateix que després va ser el 421, va veure un rètol, segons el qual es llogava aquella casa. A la tornada, baixar de l'autobús, es va fer una idea del lloc on es trobava, preguntar als veïns, mirar la casa, amb el pati i l'hort, i no va dubtar gens, la llogaria. Degué pensar que havia viscut ja massa temps en pisos sense prou llum i en carrers massa estrets, que necessitava tornar a una cosa oberta i gran, a l'aire i a la terra, i si podia ser, als animals. Certament no serien les vinyes extenses ni els camps infinits de l'ordi i de blat i de la terra i de l'aldea de la Manxa on havia emigrat encara, infant, i on havia crescut fins a l'edat del servei militar. La tristesa és de fum, l'aigua la desfà. Cerca l'albor entre les cireres i la dansa dels canyars i la cicranda. La claredat sobre mi, la cadència dels astornells. Els sastres inventen les sendes de la claredat, els batecs d'una bonança interior. Crec en el vent, en l'arribada del crepuscle. Penso el trajecte de la coloma, l'ombra del sud, la petjada dels innocents. Ser una titxa de terra, un pessic de llum, un segon del dia, el somni de l'herba, el record sobre la pell. Ser un filament de lluna a l'alba, petita, invisible, la diminuta línia d'un horitzó inabastable, ser el camí i la perla. Moltes gràcies. Sobre la terra i sobre els homes. La casa gran i la petita eren tan juntes que semblaven com si fossin els dits d'una mateixa mà, el dit del mig i el dit menovell. I si un dia les hagueren enderrocades, trobe que ningú no sabria a quina de les dues pertanyia la part mitgera. A la gran vivien nosaltres i a la petita els masovers. I mos pares es dien los caseros. Quan venien les visites, havien de veure tot, perquè la gent que es visitava era molt afanera, i corrien tota la casa, i els patis, i les terrasses, i el jardí, i tot el que hi havia. I en girar el cantó i trobar la casa dels masovers, començaven a dir que quina caseta més bonica, y que parecía como si se apoyara en la otra. Pero yo sabía que aquells senyors s'enganyaven, car endevinava que la que veritablement recolzava sobre l'altra era la nostra, la gran. Com nosaltres ens recolzàvem també sobre les espatlles i sobre la suor de l'home que treballava els nostres bancals. Ei, què fas? Mira, jo vaig a veure si remata este llibre, que me queden unes
unes quantes pàgines, perquè tot i la pertinaç pandèmia, les editorials valencianes i de la resta del nostre àmbit lingüístic han procurat continuar amb el seu ritme de publicacions i això ha fet que per a la Diada del Llibre hi hagi una oferta igual o superior a la d'edicions anteriors. Per aquesta ocasió he triat la novel·la del Francesc Mompó, editada pel Petit Editor, i que sota el títol de Comales d'Àngel Negre explica un camí no exempt de dificultats que recorren els protagonistes, l'Armengol i la Maria, mentre viuen un procés d'alliberament de certes càrregues i caminen per entre els viaranys de l'aprenentatge, l'autodomini i les conviccions. Una novel·la que relata històries interessants, que ratlla el gènere de la novel·la negra, però que també abraça un punt d'erotisme mitjançant un estil net i ben estructurat on les fibres sensibles es mostren en un discurs clar i d'erotisme increïble. La seva lectura no pot ser pausada de cap manera, ja que pàgina a pàgina les persones que el llegiran es veuran incitades a continuar devorant-lo fins al seu remat. Tot seguit vos llegiré un xicotet fragment d'aquesta novel·la. La primera vegada que l'havia vist en aquell casalot fou per casualitat. Ella havia saltat la tanca pel plaer de transgredir i perquè els amics deien que en aquell lloc passaven coses estranyes. Mentre la colla de xiquets de 10 o 12 anys esperaven curiosos i atemorits part de fora de la tanca, ella havia saltat i amb el cor eixint-li per la gola, per la intensa barreja de sensacions, batejar cap a un de les finestres que donaven a l'hort i el veié. Era un home que estava pintant un quadre molt estrany. No recordava la imatge que plasmava al llenç, perquè en realitat estava en una fase on volia experimentar les potències més bàsiques de l'ànima, com deien els filòsofs presocràtics. Però sí que se li quedava marcada la força dels 3 colors predominants, el roig, el negre i el blau. I així continua la novel·la. Ens trobem en una altra ocasió. Vinga, que vagi bé. Adéu, adéu. Remembrança. Anar al fornet. A mi m'agradava molt anar al fornet i moltes vegades anava amb el meu avi, que encara era molt ben plantat i semblava un senyor des d'abans. Per això, malgrat que no fos marquès de debò, la gent li deia el marquès de dalt, perquè vivia part de dalt del poble, i li deien per tal de diferenciar-lo d'un altre marquès de debò que vivia fora vila. Quan anàvem al fornet, mon avi i jo, les dones que cosien o xerraven assegudes als cantons cercant la frescoreta, segons que nosaltres avançàvem pel carrer, s'alçaven de les seues cadires per tal de saludar-nos. I era com si nosaltres fóssim 2 reis passejant, però ell parlava amb totes les dones i les coneixia de sempre i s'interessava pels seus assumptes. I això em sembla que els reis no ho fan. I era de veure aquell gran senyor com s'oblidava a les hores de l'orgull i es tornava senzill com el poble menut. Quan les dones del fornet parlaven amb mon avi, se les encenia als ulls una llumeneta i per un instant es desapareixia tot el cansament de la vida, que el portaven ben apegat als ulls. I era com si totes elles l'haguessin estimat secretament quan eren joves. Hola, soc Toni Ramiro i vaig a llegir un fragment de l'obra Invisible d'Eloi Moreno. Es treu la samarreta i els pantalons, es treu també els sostenidors, i així, pràcticament nua, s'estira cap per avall a la llitera.
deixant al descobert una esquena que fa mal només de veure-la. Una esquena plena de cicatrius, d'aquelles que neixen de les cremades, que han anat creixent juntament amb la pell d'una dona que fa molts anys, quan només era una nena, va visitar l'infern. Comencem, sent que diuen, i s'estremeix i tanca els ulls tan fort que torna al passat, al moment en què va passar tot. Va ser fa molt de temps, però és capaç de sentir el dolor i la por cada vegada que hi pensa. No hi ha manera d'esborrar-ho. I el gegant del temps fenyia els dies i se'ls menjava goludament i silenciosa, però aquells grapats de dies ens els sentien passar per nosaltres com si abans de menjar-se'ls el senyor gegant els deixés pasturar per dins dels petits, per tota la carn i els lligaments i les artèries nostres. I era que anàvem fent-se grans sense adonar-nos-en, perquè tot s'esdevenia massa subtilment i boirosa. Tan sols de vegades, quan un xicon ens lliurava el niu que acabava d'agafar i ens ficava al cloter de les mans un grapat d'ametlles tendres, aquell contacte ens produïa una sensació estranya que mai no l'havíem sentit abans, com de fred i de tebior. Tot ensems, com quan encens un llum i l'apagues. L'encens i l'apagues. I de vegades atardàvem el contacte perquè no se n'anàs de nosaltres tan aviat, però ho fèiem sense mirar-nos als ulls perquè ara teníem les ninetes dels ulls entelades i els cossos dels xicons s'estiraven lentament i en les xiquetes anava prenent forma el pit, els dos pinyoners de les mamelles i sempre caminàvem un xic vinclades per tal d'amagar-les un poc sota les plecs dels vestits perquè ens feia vergonya. I quan jo era a soles, em mirava a l'espill de la meua cambra i sempre em venien al cap els cimalls d'Aitana i els cimalls del Puig Campana, que de lluny també semblaven mamelletes de muntanya.